Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua UNICEF, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua UNICEF. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba. Benvinguts al Viure des de l'Essència. El nostre convidat d'avui diu: deixar-te sentir és el que et cura. Comencem. El cos humà és d'una perfecció absoluta. Ell ens parla encara que no el vulguem escoltar i se'ns manifesta en el cos, desequilibrant la nostra salut. Ja fa molts anys que la medicina tradicional xinesa ens parla de la relació entre els òrgans i les emocions, de que el cos humà és un microcosmos dins d'un macrocosmos de l'univers. Avui, al Viure des de l'Essència, ens acompanya el professional en medicina tradicional xinesa, Jaume Font. Jaume Font, benvingut al programa. Gràcies per vosaltres per convidar-me. Com se sent? Molt bé. Estic molt a gust. Nosaltres molt contents de que estigui avui al Viure per compartir eines i mostrar tota aquesta gran saviesa, no?, que guarda la medicina tradicional xinesa. De fet, les emocions són unes grans protagonistes de la nostra vida, no? Som el que pensem, però després el que passa és que venen les conseqüències de les nostres emocions. Avui, parlant d'aquest tipus de medicina, és una medicina ancestral. De quants anys ens remuntem? Es parla d'entre 4 i 5.000 anys, que inclús es diu que potser no va néixer a Xina, sinó que allà va ser on es va conservar i que a partir d'aquí es va anar escampant. Però tampoc no se sap segur si és que va començar allà o allà es va conservar, però entre 4 i 5.000 anys segurs. Déu-n'hi-do. I de quins pilars podem dir que parteix, no? O sigui, hi ha diferents tècniques que ho estan sustentant. Probablement coneixem l'acupuntura, però hi ha un ventall molt ampli de tècniques. Sí, n'hi ha moltíssims. L'acupuntura és la que es coneix més, que tal com has dit, però també hi ha l'auriculopuntura, que és en l'orella, que representa un fetus invertit, i a partir d'aquí hi ha tots els òrgans reflexats, òrgans no, tot el cor reflexat, i a partir d'aquí pots fer una tria de punts que tu vegis per poder millorar la persona i començar a punxar aquests punts, o posar unes granetes, segons el que vulguis aconseguir. És a dir, segons el que vols aconseguir, posa unes agulles o unes granetes, segons el que vols aconseguir. És curiós, perquè acaba, diu, és el fetus invertit, la nostra orella, i no hem pres consciència d'això. Doncs hi ha molts llibres que hi ha la fotografia inclús per internet, però si s'agafa l'orella i es agafa un fetus i s'inverteix, té exactament la mateixa forma. A partir d'aquí, com que tens tot el cos allà, fas una tria de punts, pots començar a punxar i segons el que vulguis aconseguir, el que necessitis aconseguir, doncs poses una cosa o poses l'altra. També serveix molt bé per diagnòstic, perquè ara també hi ha uns detectors que et diuen els punts on està més sensible, que és on està més afectat, i a vegades també et serveix com a diagnòstic. Que curiós com tot el nostre cos està connectat, no? Per mediació, mitjançant els meridians. Per què serveixen? La medicina xinesa surt des de la perspectiva que per tenir una bona salut has de tenir l'energia del cos molt ben regulada. A partir d'aquí, has de regular aquesta energia, però primer has de saber fer un bon diagnòstic. És a dir, has de fer el diagnòstic. El principal en medicina xinesa és el pols, que en tenim 28 de diferents, i la llengua. O sigui, per fer un diagnòstic a un pacient, se li mira la llengua. La llengua i el pols. I el pols. Sí, llavors... El pols n'érem coneixedors, la llengua... Sí. Què ens diu la llengua? En la llengua, cada punt de la llengua és un òrgan en concret i et diu com està energèticament aquest òrgan. És a dir, tu pots fer unes proves i sortir-te que tens el fetge que està perfecte, però canvi energèticament ja t'està avisant que no el tens tan bé. Llavors, en la punta de la llengua és on tenim el cor. Una mica més enrere hi tenim el pulmó. Cap a la part mitjana hi tenim tota la pell digestiu de la melsa, pàncreas, estómac. Després, un pel més enrere, ve els intestins i després, darrere tot, ve la bufeta i ronyó. I els laterals és la bufeta biliar i el fetge.
Carai, estem fent una radiografia. Probablement els telespectadors han dit, un moment, com? Tot això tenim a la nostra llengua? Sí, tot això tots els òrgans estan a la nostra llengua. Com que cada òrgan té les seves funcions, a partir d'aquí ja pots començar amb el pols i la llengua començar a fer una tria de punts de medicina xinesa. I una vegada tenim aquest diagnòstic, podríem dir-ne? L'hem d'aplicar amb les energies yin-yang i amb els cinc elements. Llavors, l'energia yin-yang són les energies que entre elles són contràries, no? Però que clar, no es poden separar perquè van juntes. És a dir, són energies que entre elles no poden estar desigualades, perquè per entendre-ho són com vasos comunicants. Quan una puja, l'altra baixa. Podem dir que tots tenim la nostra part yin i la nostra part yang? Sí. Val. Es diu que la dona és yin perquè és més reflexiva que l'home. I es diu que l'home és més yang, és més impulsiu. Val. Val? Llavors, tot i així, hi ha dones més yin o més yang i homes més yin o més yang. Llavors, el que hem de fer és agafar un equilibri amb aquestes dues energies. Per exemple, l'energia yang és l'energia més calorífica del cos i l'energia yin és la més freda. El yang és el dia que tens ganes de moure't, és el treballar, l'esport físic... L'acció, podríem dir. L'acció. Llavors, la part més yin és la dona, que és el que deia més reflexiva, és la nit, que tens més ganes de descansar, d'estar tranquil. La dreta i l'esquerra, el dalt i el baix, cel i la terra, sempre hi ha un yin i un yang. Llavors, és fer un diagnòstic sobre aquest yin-yang i sobre els cinc elements. Cinc elements. Què són els cinc elements? Sí. Tal com es diu, o tal com has dit abans, som un microcosmos en el macrocosmos i estem connectats amb aquesta natura. Això vol dir que els cinc elements són de la mateixa natura. La fusta nutreix el foc. Sí. El foc nutreix la terra, perquè quan queda cendra, queda terra. La terra, quan queda solidificada, es converteix en metall. Però quan el metall es fon, queda líquid, que la representació del líquid és l'aigua. Llavors, segons aquests cinc elements, perquè llavors, per exemple, cada element té els seus òrgans en concret. És a dir, la fusta és el fetge i la bufeta biliar, el foc és el cor i intestí prim, després la terra és la melsa pàncreas i l'estómac, el metall és el pulmó i l'intestí gruixut, i l'aigua, que és la bufeta i el ronyó. Estem dient dos òrgans, perquè dins aquests òrgans també són el yin-yang. Sempre amb aquesta intenció d'anar buscant l'equilibri. Clar, és sorprenent, estem parlant amb un vocabulari que els telespectadors no estan acostumats. Sí, costa una mica d'entendre. Costa una mica d'entendre. El que passa és que has de buscar l'equilibri. Per exemple, si tu tens una persona que té una lumbàlgia i tu fas un diagnòstic i comences a preguntar i els peus els té freds, ja sabràs que té una lumbàlgia per una insuficiència yang, que en aquest cas podria ser de ronyó, però ja saps que té una insuficiència yang. Llavors poses punts per calmar aquesta lumbàlgia, però també punts per tonificar aquest yang. Amb aquestes agulletes? Amb agulles, o llavors es pot fer amb la moxibustió, que era una altra tècnica que abans estan comentant de l'auriculoteràpia així. La moxibustió s'agafa, per exemple, això que és com un puro, Val? Que pot ser d'Artemisa, que és una planta, o d'incens. Som coneixedors, tenim el Josep Pàmies aquí, oh, i tant, que col·labora i amb nosaltres tant, al Viure. Molt bon professional. Llavors es pren foc, es cala foc, i quan està encès, amb uns punts d'acupuntura, en concrets que tu ja has fet la tria, li vas donant escalfor per augmentar aquest yang, per tonificar el yang. Llavors, com que són com vasos comunicants, quan augmenta el yang, baixa el yin i regules aquesta energia yin-yang. Els pacients probablement es deuen sorprendre perquè deuen dir hi ha coses que no entenc el que m'està dient el Jaume, però sé que m'estic posant bé de salut. Probablement. Moltíssimes coses no entenen. Res, però sé que estic millor. Sí, sí. Llavors has d'intentar traduir-ho com pots, perquè clar, a vegades és més difícil que no pas parlar de tu amb un professional que parles el mateix idioma que no pas amb una persona. Té contradiccions, perquè probablement té alguna contraindicació, igual diuen sí, sí, tot això està molt bé, però tal tipus de persona amb aquesta malaltia no pot rebre aquesta tècnica, com pot ser l'acupuntura. Aquí, si siguessin potser una taula rodona de molts professionals, potser hi hauria una discussió. Hi ha gent que diuen que quan hi ha un problema de càncer o així, diuen que es pot escampar, no?, la cèl·lula. Hi ha uns altres, que jo sóc un d'aquests, que diuen que no, que si fas un bon diagnòstic i que moltes vegades pot ser per un excés d'humitat o de foc, fas un bon diagnòstic i estàs tractant la causa,
que és molt important tractar la causa i no símptomes. Si tractes la causa, tot el contrari, va molt bé. I molta, i el contrari, que a vegades va molt bé, perquè en casos de quimios i així, perquè no les hagin deixar, estàs tonificant l'energia perquè no baixin les defenses i pugui continuar. Perfecte, doncs ens quedarem amb la seva teoria. Efectes secundaris, jo en principi no en conec cap. Si els sembla, farem un recorregut per al nostre cos, no? Per aquestes emocions que ens són tan familiars. De quina manera? Perquè, de fet, el ser humà és una nòria d'emocions. Ens sentim ràbia, alegria, reflexió. A la llarg del dia passa de tot el nostre pensament. I de quina manera afecta el nostre cos? Si comencem, la ràbia, com pot afectar els nostres òrgans? A quins òrgans afecta? Sí. Se'ns inflama. Dins dels cinc elements, cada òrgan també té les seves emocions. Per exemple, en el fetge i a la bufeta biliar hi tenim la ràbia, quan estem molt enfadats. Llavors, és bo deixar-nos sentir, perquè si no deixem sentir no podem fer cap pas per poder-ho solucionar. Vull dir, perquè algú estigui enfadat no passa per res. És bo. Clar. Val? Llavors, en el cor... Sí. I a l'intestí prim, en el cor, és on hi ha les emocions més profundes. L'alegria, podem dir, o l'alegria i sobretot les emocions més profundes de família. Si tens un problema de feina, però quan et toca ja els fills o la parella o els pares, ja estem parlant del cor perquè són emocions més profundes i és l'alegria. L'alegria, el cor, la reflexió. La reflexió està més en la melsa. Melsa i pàncreas, que van junts a medicina xinesa. Quan tens una persona que fa un excés de reflexió i que tot el dia està rumiant i que cap aquí i cap allà, llavors ataca més el que és l'energia del melsa i del pàncreas, baixa i a partir d'aquí... Estómac? I estómac també. El fet de digerir, no? Reflexiono, sí. Com puc digerir aquesta emoció que estic sentint, no sé com... La melsa pàncreas és la part yin, l'estómac és la part yang de la parella. La tristesa? És pulmó indestí gruixut. La tristesa sempre ataca a pulmó. Si a més a darrere pot haver-hi un problema, com pot ser el restrenyiment o així, has de mirar bé, perquè moltes vegades aquesta pena la persona no l'està traient. L'intestí gruixut és per treure la porqueria, però també la porqueria emocional. Totalment. Llavors, quan està atacant i hi ha aquesta pena per dins, moltes vegades has de saber què has de fer perquè la pugui treure. Quan sentim por, què succeeix? A quins òrgans ens afecta? És més l'energia de l'element aigua, que és el ronyó i la bufeta. Moltes vegades quan una persona té molta insularitat o així, sol rebre o bé de pedres, de còlics, de pedres al ronyó, de còlics nefrítics, o problemes de lumbars o de genoll, perquè és un dels encarregats d'alimentar la zona lumbar i genolls. Una vegada som conscients de que com pot afectar l'emoció en els nostres òrgans, quines eines, quins recursos podem tenir nosaltres per si em sento rabiosa, necessito cuidar aquest fetge, com el puc cuidar des de mi mateixa, des de nosaltres? Des de nosaltres mateixos, que aquí no hi entrarà cap professional ni res, des de nosaltres mateixos, per exemple, una de les tècniques que es pot fer servir molt bé és posar-nos les mans on nosaltres sapiguem que tenim el problema o el dolor, val? I fer petites respiracions lentes i profundes, val? I intentar... centrar aquesta respiració en la zona dolorida o en l'òrgan que sapiguem. Si sabem que tenim transaminases, no cal que ens faci mal. Podem aplicar-ho en la zona de fetge i fer respiracions i intentar concentrar el moviment en les mans amb la respiració. És una manera de mimar-lo. És una manera de mimar-lo i desbloquejar-lo, perquè quan nosaltres estem molt, molt agullats, que estem molt estressats, ens notem collats. Llavors, aquest estrès no ens ajuda. En canvi, si tenim el nostre espai, per anar a córrer, per anar amb els amics. Si no tenim el nostre espai, això ens ajuda molt. En els òrgans o en el cos li passa igual. Si tu li dones espai, a part de que li estàs fent un massatge, li dones aquest espai que es desbloqueja també. És com els nens petits, no? Que m'he fet mal i es posen la mà on tenim... De forma inconscient ja ho fem, inconscientment, no? Ja ho fem. No ens escoltem. No ens escoltem. De fet, podríem dir per això també que tots tenim diferents velocitats i probablement es troben persones que la tècnica funciona molt bé, però la pròpia persona no permet... Tenim bloquejos que no en som conscients i no ens permeten sanar-nos. Un tant per cent molt elevat de la gent que no millora, un tant per cent, no vull incloure tothom, ni molt menys, però un tant per cent sí que influeix molt el pensament de la persona. És a dir, si la persona és una persona per ella mateixa que és positiva i sempre està pensant en positiu, o no vindrà perquè es trobarà bé, o si bé serà molt ràpid de curar. Llavors, això també és una part de la teràpia perquè li has de fer veure. Del poder del pensament i de la paraula. Del poder del pensament. Jo sempre
sempre poso el mateix exemple, no? Abans la gent doncs es posava a taula i beneïa els aliments, i ara els maleïm. Cert. Perquè ens posem a taula i comencem, ui, malament, això és transgènit, això conservants, això cancerigen. Hem d'enviar energia positiva en els aliments i en tot el que fem a la vida. Si en un moment donat dius, és que jo no en sé, bueno, si en un moment donat tu no en saps, són petits canvis per anar millorant. Segons el pensament de la persona, és molt més ràpid de millorar o no? És molt curiós i és molt bonic, no?, el que diu en relació als aliments, i és cert, perquè això està fet amb un tipus de, bueno, de colorants, de conservants, però és que ja d'entrada no donem via que ens pugui fer una bona digestió. Que bé poder-ho menjar, segur que m'ho menjaré, gràcies per tenir aquests aliments, segur que és el millor aliment que em puc menjar per fer salut, que puguem comprar tant ecològic com puguem ser millor, i tant que sí, però a més ens hem d'ajudar amb la ment. Moltes vegades, Jaume, no som conscients de la gran força que tenim interna, no? Donem massa valor a allò de fora i no ens escoltem a dins. Sí, la gent jo crec que corre tant que es pensa que no té temps, perquè el temps per poder-te seure i estar 10 minuts en tu mateix, encara que sigui la nit en tu mateix, ja en tens prou. Cedim la vida als altres, el que va des de fora, no? Com deia l'historiador anglès, el Thomas Fuller, no? Diu, naixem plorant, vivim queixant-nos i morim desil·lusionats. Això no pot ser. No pot ser. Ja no hi fem res aquí, si estem pedint sempre, no? No pot ser, perquè a més a més la vida és prou maca com per disfrutar-la. Llavors, la capacitat mental que tenim, que encara que molta gent s'ho pugui creure o no, són il·limitats. Llavors, aquesta capacitat mental l'hem d'explotar amb el dia a dia. Com ho fa Jaume Font per alimentar-se, no?, quan es troba amb desil·lusió? Jo sempre soc molt de rutina, o rituals inclús, perquè jo em llevo molt aviat al matí, em llevo allà a les 6, un quart de 7, me'n vaig a córrer una estona al matí, arribo, m'arreglo, esmorzo, me'n vaig a la feina, a les 8 ja estic a la feina, i després plego tard, i quan arribo a casa, més o menys a les 9 del vespre, estic amb família, i quan comencen tots a desaparèixer, quan se'n va a dormir o l'altre estudiar o cap aquí o allà, jo és quan em poso a fer la meva meditació, i és on t'encarrego i és quan estic amb mi. Com que és una meditació i estic carregant de respiracions suaus, estic carregat d'oxigen, estic carregant d'energia, llavors estic amb mi, però també em descarrego de tota l'atenció que porto durant el dia. Això és intocable. I llavors dormo com un angelet. Jaume, un llibre. Un llibre que encaixi arribat, val. A mi em va agradar molt, en tinc molts, però el que em va agradar molt és l'autobiografia d'un iogui. La veritat és que em va agradar molt, perquè allà hi era una època per mi que començava a notar aquesta sensació tan palpable de som il·limitats. És aquell punt que arriba el llibre, no? Arriba el mestre quan l'alumne està preparat, eh? Sí, exacte, va ser així. Una melodia, una música que et toqui al cor. Aviam, no és una melodia, però per mi em sona igual que és Els Segadors. Un tacte. Amb la mà, la mà. Una mirada. Suau. Un sabor. El dolç. Un paisatge. El Montseny. Un personatge de la història de referent a la teva vida. De referent, però que encara hi és. És a dir, un que no puc veure, que jo sempre dono gràcies al guia Àngel de la Guarda, sempre li dono gràcies, però una persona que en aquests moments és viva i que duri molts anys, que per mi és un referent, és el Lluís Llach. Lluís Llach. Què és per Jaume Font? Estem arribant al final del programa. Viure des de l'essència. Viure des de l'essència, per mi, són dues coses, que per mi van lligades també. Una és sortir des de l'amor en tot el que fem, i quan arribi al vespre i et posis al llit, pensar que estàs satisfet amb el que has fet. Però sortir des de l'amor, perquè no és sortir des de l'amor i prou, A vegades és molt difícil, això, i mantenir-te'n aquí. I si en un moment donat et desvies, que sàpigues tornar cap aquí, perquè tots tenim el nostre caràcter, i si et desvies, que puguis tornar, que duri poc. I si no, és de molt valents. I si no, demà tornes a començar. És de valents, ja ho has dit. Doncs bé, al programa tenim una nova secció, la secció amb Josep Pàmies, com deies abans, el coneixes, de Balaguer, de Lleida. Sí, de sentir-me parlar de la tele i tenim un amic en comú, que me'l deixa, bueno, com a persona i com a professional a dalt de tot. Ens porta moltes eines, comparteix moltes eines amb nosaltres, plantes medicinals, plantes que curen, que ens ajuden també en el nostre benestar. Avui ens parlarà de l'Epidium. Doncs sí, estimats telespectadors, som-hi, doncs, amb Sàlvia Lluria.
Avui parlarem de la trencapedres del ronyó, l'Epidium latifolium. Sí, Josep? Sí, estem davant d'una planta que pot evitar molt sofriment. Els còlics nefrítics, els càlculs renals, tothom sap que el que li ha patit és quasi com tindre un part, no? Ja ho diuen. Bueno, doncs a la primera infusió aquest dolor desapareix. Però no solament és pel dolor, sinó que el dolor deixa de produir perquè et desfà les aristes d'aquestes pedres que tenim al ronyó d'una forma natural. A més, també desfà la calç que tenim mal depositada dintre les artèries, el que se'n diu l'arteriosclerosis, provocada per calcificació. Però, i com que també és una planta que ajuda a traure tota la calç mal depositada als llocs que no hi hauria de ser, com l'artrosis, artritis, o vertigen provocat per la calcificació dels ossets interns de la oïda, aquesta planta doncs, fa aquestes grans fenyes de vertigen, artrosis, artritis, arteriosclerosis i pedres del ronyó, que és el que diem abans. Com ens l'hauríem de prendre? La podríem prendre amb cru mateix, mastegant-la. Mastegant-la? Mastegant-la, pica bastant, és com un ràbic wasabi. La gent que la pot aguantar és molt més efectiva així. Pica. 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 I un vas d'aigua al darrere. I si no, doncs, aquesta mateixa fulla o dues fulles se fan amb infusió. M'has fet trampa, pica, eh? Pica. Però molts restaurants estan utilitzant per donar color, per donar l'alegria, posar uns carpaccios, per exemple. Sí, mira, ens ha fet, Déu-n'hi-do. Molt bé, aleshores, com l'hem de bullir, Josep? Agafar doncs, un parell de fulles i... I anem allà, ara els hi mostrarem. Es trenca. O sigui, sec, no. Sec n'has de prendre més. En crua, amb una vegada al dia, amb dijú, d'un parell de fulles així dintre d'una infusió, n'hi ha prou. Tenim. Però han de tindre la planta ells a casa, si pot ser. On te la podem trobar? A la Dolça Revolució. I si no podem anar a la Dolça Revolució? Al riu. Al riu? Al vora del riu, que si la identifiquen, amb les imatges que esteu veient ara, sí. Segurament que la identificaran si van al costat del riu. I si no, doncs, s'atancen aquí al viver de la Dolça Revolució, que és a casa nostra, s'emporta una planteta i en tindran per tota la vida. Una planteta per perquè és perenne. A veure, Josep, ara estem a casa i ens hem de fer la infusió. Com ens hem de preparar una infusió d'aquesta herba de l'estiu? Sí. Les fulles que tenia trencades, una que tinguem de nou. Les tapes. Cuidado, eh? Sí. Doncs trenques això, això, eh? Un minut. Un minut l'hem de deixar. Un minut és suficient, sí. Un minut ha de bullir. Després reposar, que s'arrofegui una mica i colar i prendre. I ja ens ho podem prendre. I amb dijú millor que... Aquesta és molt efectiva amb dijú. De fet, gairebé totes les herbes, però sí, aquesta sí, sí. Millor aquesta encara més, amb dijú. Sí. I quantes tasses ens hauríem de prendre? Només amb el si és amb tendre, una amb dijú quasi n'hi ha prou. Si en vols fer una altra no passa res, en pots fer dos, eh? La majoria, com la comencem a notar? Del dolor, de seguida. Eh? Una primera tassa, segona, ja tens el dolor que et disminueix d'una forma extraordinària i al cap de 9 o 10 dies és possible que la radiografia no surti la pedra si és mitjaneta. Si és grossa, a la millor hagis de fer dos novenes, que se'n diu. Una novena per a 9 dies més i tornar a 9 dies més. Però bueno, és que això és evitar operacions. Totalment. Evitar làsers, banyeres, evitar dolors. És un tresor, aquesta planta. Moltes gràcies, Josep. Realment, realment un tresor, com deia Josep Pàmies, som uns privilegiats. Sí, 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 pensem el que tenim i que no podem aprofitar de moment. Es van perdre moltes coses que es poden anar recuperant. Les estem recuperant. S'estan recuperant, gràcies a Déu. Jaume Font, moltíssimes gràcies a vosaltres. Per estar avui aquí amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. Per mostrar-nos que tot plegat és molt més senzill, no? Molt més senzill. No cal que ens hi quedem parats. Anem tirant endavant, que és bo. I que tot parteix escoltant-nos. Escoltant el mateix cos. Fins sempre. Gràcies. Estimats telespectadors del Viure, ja hem acabat. Avui ja tenim més eines per al nostre benestar, però abans de tot vull compartir unes paraules del pensador xinès Lao Tse, que diu el següent. Si estàs deprimit, estàs visquent el passat. Si estàs ansiós, estàs visquent el futur. Però si estàs en pau, estàs visquent el present. Gràcies. We'll be right back.
Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua UNICEF, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua UNICEF. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba.